Des del Consell Comarcal del Ripollès s'ha organitzat unes visites guiades en dues infraestructures, gestionades pel mateix Consell, per la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Aquestes instal·lacions són la planta de transferència de residus i la depuradora. Doncs bé, bàsicament aquesta setmana, marcada dintre la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, doncs des del Consell Comarcal el que aprofitem doncs, és per donar a conèixer dues de les infraestructures que gestionem des del Consell Comarcal. En aquest cas, doncs, avui aquí a la depuradora i ahir doncs, a la planta de transferència de residus. Aquestes visites s'han organitzat per poder apropar la gent dins d'aquests serveis per poder entrar, conèixer de primera mà i poder participar en aquests processos i aprofitar per conscienciar la població amb el tema de matèries, rehabilitació, recuperació i no generació de residus. D'aquesta manera, el que pretenem doncs, és apropar unes instal·lacions que moltes vegades doncs, la gent hi passa per davant i que no té l'oportunitat d'entrar-hi, doncs, de conèixer-les i de veure-les, doncs, donar-los l'oportunitat doncs, de conèixer-les de primera mà i de poder participar d'aquests processos. I d'alguna manera així també, doncs, cadascun d'ells i d'elles doncs, agafen més conscienciació amb el tema de matèries i rehabilitació, recuperació i no generació de residus. Les visites guiades han començat amb un petit aperitiu que han ofert cap als participants de l'activitat. Seguidament, amb un tècnic es va caminant per tota la instal·lació mentre explica el procés de funcionament dels equipaments i els partícips poden preguntar qualsevol dubte sobre la prevenció de residus. Avui, per exemple, s'ha ofert un petit refrigeri per començar a entrar una mica doncs, en òrbita i que la gent doncs, estigui més alegre i disposada doncs, a rebre aquesta explicació. Després, doncs, a partir d'aquí, juntament amb un tècnic o tècnica que porta doncs, la infraestructura, es va fent tota l'explicació pas per pas de com funcionen doncs, aquests equipaments. I, per tant, les persones van veient tots els processos i poden anar fent preguntes a cada un dels processos que van passant. Ara, moltes d'aquestes persones ja saben com poder ajudar en la prevenció de residus, gràcies a l'organització del Consell Comarcal del Ripollès.